La més gran que li puc fer és que se me va fer curtíssim. Se me va passar molt ràpid, no? El llit, jo, potser tampoc tinc una imatge, òbviament, no puc tindre una visió objectiva sobre el llibre, no? Però se me va fer molt curt. La veritat és que me va agradar molt endinsar-me en el que és la narració del llibre, no? I què més vos podria dir? És que converses en fi, moments que has viscut, de repente és com si t'hagués col·locat una segona càmera. No? En termes cinematogràfics, jo tenia la meva càmera, que era el que jo anava veient i visquent, però al llegir-ho és com si algú m'hagués vist de fora. No? I la imatge que te torna és la visió. D'alguna manera, aquesta és la interpretació, el retrat que fa de Mònica Oltra Ferran a través de les converses. No? És la seva visió, és la seva càmera, és la seva interpretació. No? I, òbviament, la imatge que torna, en alguna m'agrada molt, altra m'agrada menys, no per la interpretació d'ell, sinó per el que veig també, algunes coses dic, això t'ho hauràs de fer mirar, i bé, pues és un llibre per a créixer, jo crec. El personatge, jo coneixia Ferran, el mateix que ell a mi, però a través dels llibres sí que crec que coneixes un poquet més a una persona, no? Que només a través de la imatge pública, que és el que ell coneixia de mi. I el que ell... I ser un canalla, que ell descriu molt bé en els llibres, jo diria, com te vas a relacionar amb un canalla, no? Per al llibre, que va eixir d'ací, no? Ens hem descobert mútuament, ell ha descobert que jo no sóc tan mandona, encara que sí un poquet, com ell pensava, i jo vaig descobrir que no era un canalla, no? Que formava també part del seu personatge. No? Encara que a ell no li agrada que se diga que se desmonte la seva imatge, perquè si no, se troba la... Li ha costat molt edificar-la, no? I Lluís en el llibre, no? No... És un llibre que sí que les emocions les plasma molt bé, jo crec. No? Almenys jo m'he sentit molt identificada en el que ell escriu. M'agrada molt la part més literària, que són les converses. No? N'hi ha una part més àrida, que són els titulars de premsa, tal. Pot ser també perquè, o intervencions meues que ja les conec, i per tant, per a mi lo més gratificant és la part que ell construeix, aquesta part literària que a través de les converses construeix. Aleshores, el llibre ha crescut un poc a mesura que anava creixent la nostra relació, no? Tant és així que jo també podria escriure una sobre ell a aquestes altures, perquè, òbviament, la informació anava en dos sentits, no? Jo el que he volgut explicar també, no sols és la Mònica política, que és molt coneguda, sinó la Mònica persona que no és tan coneguda, no? I a mi em va resultar un poc sorpresa perquè jo pensava que era una tia molt mandona, no? Aquestes ties mandones, de caràcter i tal, que jo sempre tinc problemes amb elles, no? Vull dir, i això, i bueno, i la veritat és que sí, de caràcter, algo mandona, però no tant com me pensava, no? Era, conservant l'essència de la veritat sempre, per no guanyar el lector, posar-li una mica de ficció, però una mica de ficció no per mentir, sinó per donar-li forma literària al reportatge, perquè moltes vegades la realitat t'estropea lo literari. Aleshores, jo en ella he fet un poc semblant, i jo li ho deia, dic, Mònica, jo no vaig a reproduir-te literalment, perquè, clar, el llenguatge oral no és igual que el llenguatge literari. Ara, l'essència de lo que feia no puc trair-ho mai en la vida. El que he fet és polir-ho, fer conya en moments determinats perquè la cosa no se carregara tant de política. Una altra cosa, el que se me vaig acudir, li ho vaig dir el primer dia, i ella es va espantar una mica i dic, te vaig a portar al Gran Casino de València en el meu amic el Roger. Ho va fer. Va dir, hòstia, però si jo no l'ha de la vida, bo, per això vull que vagis. Perquè el món no som tu i jo, el món és molt gran. I nosaltres, jo com a mínim, com a novel·lista, diguem, hiperrealista i contemporani, vull saber com és el món. I per saber com és el món, al marge que m'agrada el casino, però jo aniria igualment al casino, a veure si no es conxuen, a veure la gent i això. Aleshores, la vas portar allí, la vas portar amb una persona que no té res que veure amb ella en absolut, i resulta que van congenerar de puta mare els dos. I ella el primer que va dir, me sent com una pecadora quan vaig entrar allí. Pues jo peque totes les setmanes, tranquil·la, perquè si en un meu poble pequem contínuament i no passa res. Vull dir. I pues, de sobte una dona que arriba i té un impacte polític i social tan gran en una societat com la valenciana, que aparentment no passa res, passen moltíssimes coses, però sempre passen en una direcció només, i des del meu punt de vista se converteix ella i Compromís en l'oposició al Partit Popular, per a mi aquesta persona té un interès periodístic i literari, evidentment. No?